va castellar. Creus que està a la lluna? A la lluna. No, va castellar, va castellar. Mira, el català i el valencià i el castellà, va castellar. No va castellar. Va castellar. El català i el valencià no són igual. El català i el valencià no són igual. No, home, no. Com has de ser igual el valencià al català? Què diu? Mira, en català és taula. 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 I en valencià? En valencià, taula. Vale. Taula, pero...